L'Alzheimer és el principal problema mèdic dels adults amb síndrome de Down. Quin dia és avui, te'n recordes? Sí. De la setmana? Dimecres. Dimecres. 29 del 4. Del 4. I l'any? 2015. De fet, als 40 anys, pràcticament tots els casos presenten indicis d'Alzheimer i als 60 anys, entre un 50 i un 70%, ja manifesten símptomes d'aquesta malaltia. Al principi, en el cromosoma 21, que és el que les persones con síndrome de Down tenen tres còpies, pues ahí, se codifiquen diverses proteïnes que poden jugar un paper molt important en el desenvolupament de l'Alzheimer. Entonces, otorga a les persones con síndrome de Down moltes més probabilitats d'acabar teniendo la enfermedad. Per afrontar aquest repte, la Fundació Catalana Síndrome de Down ha signat un acord de col·laboració amb l'Hospital de Sant Pau per portar a terme un pla de salut pioner. Millorem la qualitat també del diagnòstic perquè podrem accedir a proves hospitalàries i sobretot tenim assegurat i garantitzat, diguem, una continuació molt important de la feina que estem fent des del Centre Mèdic de la Fundació. La unitat del Centre Mèdic de la Fundació s'encarrega de fer la detecció de la malaltia. Un cop es determina que el pacient presenta símptomes evidents d'Alzheimer, se'l deriva al Servei de Neurologia de l'Hospital, en què se'n fa l'avaluació i l'assistència. Amb les persones amb síndrome de Down, aquesta discapacitat no és la mateixa, sinó que varia d'una persona a una altra. És molt important fer un seguiment proper al llarg del temps per veure quins són els canvis que les malalties d'Alzheimer produeixen en aquestes persones. Amb aquest acord, el centre sanitari es converteix en un referent en aquest camp i passa a centralitzar l'avaluació i les proves que fins ara es feien de manera dispersa en altres hospitals.